Vale, listo. Vale, així que comencem. De material ja sabeu que tenim la goma, sí? Per ara de moment, apartada. Comencem escalfament, després per acabar l'escalfament farem una mica més de mobilitat amb la goma i després ja passem a la part principal, com sempre, que hi haurà 2 parts. 3 sèries d'uns 4 exercicis i 2 sèries per temps de 4 exercicis diferents i tornada a la calma, vale? Així que poso música i comencem a fer l'escalfament. Vale, 10 repeticions de cada moviment, sí? Som-hi. Ara la calma, no cal anar ràpid ni cal forçar. Vale, obro, tanco. Seguiment, obro, tanco. Obro, tanco. Vale, pujo, baixo de manera alternada. Primer un braç, després l'altre. Aquí. Esquena recta. Els 2 braços fins on arribi. Faig 3 repeticions darrere i baixo. 1, 2, 3. Faig 3 rebots. 1, 2, 3 i baixo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dos vegades més, va. Vale? Obro braços, cercles endavant. Aguanto 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Espatlles endavant. Enrere. El mateix. Estiro braços, 10 segons. Cercles enrere. Aguanto aquí. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Vale. Vinc aquí, m'estiro lateralment i canvio. 6. Més. Vale, el mateix braç dret, punta del peu esquerre i al revés. Aguanto. 3 més. 2. 1. Vale. Jumping jacks. Quan pujo braços, desplaço cama. Pujo braços, desplaço. 3, 4, 8. Vale, seguim. Pujo un genoll i l'altre. Pujo i l'altre. And I'll hold you until you can see. 9, 10. Ara, estiro una
una cama, pujo i baixo, 10 vegades. 4, 5, la punta del cap per nosaltres. 9, 10 i canvio. Estiro l'altre, un dos cap per nosaltres, pujo i baixo. 4, 6, 9 i 10. Vale. Ara, pujo cames, fico fort els quàdriceps, obro tanco. Obro tanco. I can take you out of here. So come fly away, changing your atmosphere. I'll give you all of my love. Últim. Taló punta. Taló punta. Taló punta. So lonely. Taló punta aquí. Taló punta. You can put all your demons on me. 6, And I'll hold you until you can see. Vale, ara sí, agafem la goma. Agafem el material. Agafem el material. Seguim amb l'escalfament. Vale? Estiro goma, pujo cap amunt i cap a baix. Som-hi. 4, 6, 9, 10 i canvio. Goma passa per darrere i per davant. Darrere i davant. Perfecte. Nou, 10 i canvia de sentit. Cap a l'altre costat. 7, 6, 3 més, 2, 1. Vale. Agafo goma, la passo per sota de la cuixa. Sí. Flexiono i d'aquí cap aquí. Sí? Flexiono, colze i poso goma. En fem 10 d'aquests. Preparats? Vale, som-hi. 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10 i canviem. El mateix. Si tinc goma, passo goma per sota. Agafo. Som-hi. 4, 6, 9, 10. Vale, perfecte. Seguim. Si tinc goma, xafo goma amb una cama. Vale? Estiro braç, pujo i baixo 10 vegades. Si tinc el xurro, agafo el xurro, pujo i baixo. Sí? Som-hi. Els dits miren cap a baix. Som-hi. 5, 6, 9, 10 i canvio. Xafo goma a l'altre costat. Estiro braç, esquena recta, pujo i baixo. 5, 7, 9 i 10. Vale, canviem. Ara, vinc aquí, estiro braços, toco pit i torno. Som-hi. 10 vegades. Toco pit i torno. 9 i 10. Vale, no
mà fixa a les lumbars, estic aquí i pujo cap amunt. La goma fixa les lumbars. Aquest braç ja no es mou en cap moment. És l'altre que faig extensió de colze, pujo i baixo. 7, 8, 9 i 10 i canviem. Canviem de costat. Aquest braç ara és el que queda fixe i pujo. 4, i 10. Sí? Últim. Agafo goma amb els dos peus, sí? Estiro braços, pujo i baixo. Vale? En fem 15 i ja llavors haurem acabat amb la goma i passarem a la part principal. Estiro braços, esquena recta, aprieto abdominals, pujo i baixo. Som-hi. 5, 7, 5, 4, 3, 2, 1 i em relaxo. Perfecte. Vale, passem a la part principal. La primera part de la part principal. Llavors, són 3 sèries, vale? 20 repeticions o 20 segons de tot. Primer començarem. 20 repeticions de bon dia. Només us en recordeu de l'exercici, però és creuo braços, m'inclino endavant, endavant enrere. Sí? Controlo abdominals i la zona de les lumbars, esquena, fent força. Vale? 20 vegades. Un cop estiguem aquí, després de fer 20 repeticions, durant 20 segons m'inclinaré endavant, m'estiraré al màxim com si estigués nedant crawl. Vale? Durant 20 segons, sense parar. Vale? Després d'això, agafaré goma, faré 20 repeticions simulant flexions, sí? I l'última, creuaré goma i aguantaré aquí, 20 segons. Vale? Són aquests 4 exercicis. Primer exercici, bon dia. Segon exercici, aguanto aquí, crawl. Tercer exercici, simulem flexions. Quart exercici, aguanto aquí fort. Vale? Pujo música i comencem. No sé si se sent. Preparats, preparades? Creuo braços, som-hi 20 vegades. 1, 2, 3. Sempre que hi ha un fixa per memòria eterna. Queden 10. Vale? 5, 4, 3, 2, 1. Fora. Canviem. M'inclino endavant, faig força als abdominals i com si anés crawl. Som-hi. Miro cap al terra. Durant 20 segons sense parar. Segueixo, m'estiro i segueixo. Aguanto 10 segons més. Tinc la força a l'esquena. Som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Agafo goma o el material que tinguem. Simulem les flexions. Vale? Vinc aquí, estiro goma, endavant, enrere. Som-hi. 20 vegades. 4, 5, perquè aquest és fàcil. 8, 12,
15, 18, 19, 20. Aguanto aquí. Fem força. Braços estirats. Aguanto. 20 segons, sense moure'm. No em moc, aguanto. Agafo aire pel nas, deixo una part de boca, esquena recta. Aguanto. Ens queden 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Vale. Primera sèrie feta. Ens queden 2 més d'aquestes. Vale? Descansem en 10 segons. Segona sèrie. Vale. 5. Comencem amb els bons dies. Creuo braços, o si us sentiu més còmodes, vaig a tocar amb els braços a l'alçada del turmell i pujo. Vale? Però l'important és que feu aquesta força de flexió de maluc i l'extensió cap enrere. Vale? Som-hi, va, canya, 20. Treu cap amunt i cap a baix. M'inclino i força per tirar enrere. Vinga, va. Canvio. Em mantinc durant 20 segons inclinat endavant i anem prou. Vamos, va. Anem prou. Miro cap al terra i anem prou. Va. M'estiro bé endavant. Força abdominals. Aguanto 10 segons més. M'estiro. Estiro braços. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Agafem goma. Sí? Simulem flexions, 20 repeticions. Estiro, endavant, enrere. Som-hi. Vale. Estiro bé braços. 6, 7, 9, 5 més. 4, 3, 2, 1. Estiro braços i aguanto aquí. 20 segons. Aguanto amb els braços estirats. Aguanto. Esquena recta, aguanto. Ens queden 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, em relaxo. Segona sèrie feta, ens queda una més. Sí? Descanso 30 segons. Podeu fer un glop d'aigua, si necessiteu. I després d'això passarem a la segona part de l'entrenament. Vale. Última. En 10 segons comencem. Braços creuats, sí, m'inclino endavant i enrere. O si no, braços, toquen els turmells i vaig enrere. Vale? 3, 2, 1. Vale, canya, som-hi. Miro endavant. Miro sempre el punt fix, jo sempre miro el terra. 6, 9, 4, és l'últim d'aquests. 5, 4, 3, 2, 1. Fora! M'inclino endavant, em mantinc aquí i faig prou. M'estiro d'un costat i de l'altre. Som-hi! Durant 20 segons, sense parar. Aguanto. Ens queden 15. M'estiro bé.
Força d'abdominals. 5, 3, 2, 1. Vale. Anem a per la goma. Flexions, simulem flexions. Sí? Estiro. Amb el material toco pit i torno. Vale? Som-hi. 20 vegades. 4, 5, 6, 10, 14, 3, 2, 1. Durant 20 segons aguanto, braços estirats i estiro. Estiro goma, braços estirats. Aguanto. Vinga, va. Ens queden 15 segons. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Relaxo braços. Ara sí, descanso 2 minuts sencers. Si he de beure aigua, aigua. Sí? Relaxo. Exercicis. Ara seran 2 sèries de 4 exercicis. Vale? Va per temps, per tant no caldrà que aneu comptant repeticions. 35 minuts de feina, 25 de descans. 2 sèries i s'acabó. Vale? Per tant, primer exercici. Agafo el material que tinguem, estiro, toco pit, pujo, toco zona de les cervicals. Vale? Pit, pujo, baixo. Durant 35 segons, sense parar. Després descansaré 25 segons. Vale? Després d'aquest descans, vindré aquí i faré durant 35 segons cops de puny. Què passa? Que puc alternar i puc fer aquí cops de puny normals o ganxos per sota. M'he d'acompanyar amb el tronc. Vale? Roto i m'acompanyo amb el tronc. Sí? Tercer exercici. Descansaré 25 segons. Tercer exercici. Mans al clatell. Vinc aquí, pujo genoll i m'inclino. Vale? I roto. Colze esquerre, toco genoll dret i al revés. Descansaré 25 segons i els últims 35 segons és vinc aquí, pujo braços, obro, pujo, obro, pujo, obro. Vale? Durant 35 segons sense parar. Edu, tu t'has perdut el primer exercici. Primer exercici és amb la goma o amb el material que tingueu. Vinc aquí, pujo, toco zona de les cervicals i torno al pit. Vale? Són aquests 4 exercicis. 35 segons de feina, 25 de descans. 2 sèries i s'acabó. Vale? Cadascú al seu ritme. Vale, 5, 4, 3... Som-hi. Estiro goma, pujo endavant. Toco zona de les cervicals i pit. Pujo, baixo. Flexionant colzes. Com que ja és l'últim, ara podeu ja gestionar si sabeu que podeu anar bé, anar més ràpid o anar més lent. Però després d'aquests 35 segons descansem 25. Ens queden 10. Segueixo. Vinga, va, que estem bé. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, em relaxo. Relaxo 25 segons. Següent. Cops de puny. Vale? Durant 35 segons sense parar, vinc aquí i ganxos. Roto tronc, vale? Acompanyo els moviments, abdominals durs. Vale? Ens queden 5 segons de descans. 4, 3, 2, 1. Vale, canya, vámonos. 35 segons sense parar. Podeu pensar en el que vulgueu per desfogar-vos. Som-hi, som-hi, som-hi. Vaig canviant. Ganxos. Vaig per baix. I torno. Cops de puny normal i corrent. Dale, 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 no paro. Ens queden 15 segons. No paro, no paro, no paro. Aguanto. Som-hi, va, 10, 9, 8,
vergonya, agafo aire pel nas, deixo anar per la boca, encara ens queden 20 segons. Següent exercici. Recordeu-vos, mans al clatell, vinc aquí, pujo genoll i creuo. Però ens queden 10 segons de descans. 3, 2, 1, vale, som-hi. Aguanto aquí. Vamos. Quan pujo un genoll, vaig a tocar el colze contrari. No cal... Vale, perfecte. Cadascú gestiona el seu ritme, la intensitat. Recordeu-vos de respirar, agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Ens queden 8 segons, no puc parar. No paro. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Vale, esquena recta. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Ens queden 10 segons i anem a per l'últim d'aquesta sèrie. Sí? 5, 4, 3... Recordeu-vos, pujo braços, obro. Obro, som-hi. Som-hi, 35 segons sense parar. Pujo, obro. Pujo, obro. Aguanto, ens queden 20. No paro. Segons. 10, 9, 8. Aguanto, no paro. 3, 2, 1. Vale, em relaxo. Vale. Primera sèrie feta. D'aquests 4 exercicis els torno a repetir una vegada més. Amb això ja haurem acabat. Vale, primer exercici. Agafo el material, pujo i baixo. Som-hi, va. 35 segons. Pujo, toco pit, flexiono colzes, puc posar les cervicals. Endavant, enrere. Vinga, som-hi. Ens queden 20. Últims 20 d'aquest exercici. Aguanto. 10. Tres, 2, 1. Relaxo. Si em comencen a molestar una mica les espatlles, puc moure-les endavant enrere per relaxar-les una mica. Següent. Cops de puny. Vale? 5, 4, 3, 2, 1. Vale, vinc aquí, faig cops de puny normal i també faig de ganxos. De baix a dalt. Vale, acompanyo el moviment amb una rotació de tronc. Som-hi, va. No paro, no paro. Som-hi. Vaig canviant i cops de puny normal. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. El mateix, si veieu que les espatlles comencen a estar cansades, les moveu una mica, sí? Perquè relaxin. Deu segons i penúltim exercici. Mans al clatell, sí? Som-hi. Amb el colze contrari. Genoll dret, colze esquerre. Genoll esquerre, colze dret. M'infilo endavant, em torno a posar recta i torno. Queden 15 segons. Reforça abdominals. Som-hi. 4, 3, 2, 1. Relaxo. Vale, d'acord?
2, 1. Vale, canya, vámonos. Ara sí. Obro, cap amunt. Obro, tanco, amunt i avall. Obro, tanco, amunt i avall. Som-hi. No puc parar. En 10 segons. Aguanto. No paro. 3, 2, 1. Se acabó. Boníssim. Molt bé, molt bé, molt bé. Les dues parts principals fetes. Ara deixo de gravar, us poso la cançó perquè veieu, sí? I després d'això ja tornada a la calma amb estiraments finals, vale? Per relaxar una mica i baixar pulsacions. Molt bé, la petició de l'Edu de Dog Tiger. Llavors, tornada a la calma. Ja m'oblido del material que estàvem fent servir, vale? Fem estiraments. Sí, ens queden 9 minuts comptats, per tant, som-hi. Comencem. Una cama estirada, l'altra flexionada i m'inclino endavant, intentant tocar la punta del peu. Que no se'n veu. Aquí. La punta del peu cap a nosaltres. Vale, canviem de cama, el mateix. La que estava flexionada, ara l'estirem, la punta del peu cap a nosaltres i intento tocar la punta del peu. Si arribo al bessó, arribo al bessó. Si arribo al genoll, al genoll. L'important és que la cama estigui estirada. Vale? Canviem. Tinc aquí. Perfecte. Si veig que aquí estiro bé o puc estirar més, amb l'altre braç m'acompanyo. I m'inclino lateralment. Vale? Canviem de costat. El mateix, m'inclino lateralment. Si veig que aquí ja estic estable, doncs em quedo. Si no, si necessito estirar una mica més, m'acompanyo amb l'altre braç. Vale, perfecte. Anem pujant. De baix cap a dalt. Espatlles, vinc aquí. Em relaxo. Espatlles endavant. Enrere. Segueixo mans al clatell. Estiro ben enrere i cap endavant. Enrere, cap endavant. Dues vegades més. Vale? Creu un braç per davant, sí? Amb l'altre braç m'acompanyo. I de mentre fem 10 cercles cap a un sentit i 10 cap a l'altre. Vale? Perfecte, canviem de braç. L'altre braç creua per davant i amb l'altre acompanyo. De mentre anem fent 10 cercles en un sentit amb el canell i 10 canvio. Vale, perfecte, agafo, sí.
Estiro braç, la palma de la mà cap a la càmera i amb l'altra estiro aquí. I canvio l'altre braç, la palma de la mà cap a la càmera i estiro. I canviem de gest. I si estàvem aquí, ara al revés, la palma de la mà cap a nosaltres i estiro. Braç estirat. Us ha d'estirar tots els músculs de l'avantbraç. Vale, canviem de braç. Ara la palma de la mà cap a mi. Vale, perfecte. Últims. Vinc aquí, apropo l'orella a l'espatlla, l'altre braç estirat. Canviem. L'altre braç com si volgués tocar el terra. Últim, cap a baix. Vale? Ara, agafem els dos exercicis de respiració, sí? Agafo aire, el màxim d'aire possible pel nas. Quan ja no puc més, deixo anar a poc l'aire per la boca. Tornem. Inhalo, agafo aire pel nas. Quan ja no puc més, vaig deixant anar. Exhalo tot l'aire per la boca. Vale? I a partir d'aquí, un aplaudiment per l'entreno que heu fet. I ara ja fins la setmana que ve, fins dimecres que ve. Sí? A la mateixa hora que sempre. Fins la setmana que ve. A 3:15. Que bé, gràcies. Dimecres que ve. Alba. Adéu.